Més de 80 establiments s'han adherit de moment a la campanya Compra a Lloret, una iniciativa de l'Ajuntament que s'ha presentat avui dimecres. Està subvencionada pel consistori per fomentar les compres en botigues de la vila i ajudar els veïns a fer front a la crisi de la Covid. Hi ha dues modalitats, una targeta de 50 euros, de la qual el ciutadà en paga 30 i l'Ajuntament els 20 restants, i la targeta de 30 euros, en què es paguen 20 euros i els 10 que falten estan subvencionats pel consistori. Doncs a part dels diners que l'Ajuntament subvenciona, del valor que té aquesta targeta, que pot ser de 50 o de 30 euros, i l'Ajuntament subvenciona en el cas de 30 10 euros i en el cas de 50 20, és la injecció de diners directes al comerç local que tant no necessita. La venda que es du a terme al Museu del Mar a partir d'aquest 1 d'octubre s'adreça a persones empadronades. Es vendrà una targeta per persona. Al desembre sempre hi ha campanya de Nadal, en menor o major mesura. En canvi, ara aquests mesos d'octubre i de novembre, que és el moment més ball, creiem que era el moment indicat per poder donar aquesta empuixada, aquest reforç al comerç local. L'Ajuntament ha editat 6.000 targetes per comprar a Lloret, que es tradueixen en un ajut directe de 100.000 euros per al sector del comerç. Ens sembla molt interessant incentivar en aquests moments tan difícils que estem passant tots una mica la vida de poble, la vida d'ajudar-se també uns als altres i de tots aquests elements que es portin a terme i que puguin incentivar una mica també la unió i l'ajut entre tots, ens sembla molt, molt positiu. Les targetes es podran utilitzar fins al 31 de desembre en els establiments d'arreu de Lloret que s'hagin sumat a la iniciativa.